Esta. Sí. Esta també és molt xula. Sí, són molt xules. Pues mireu, tenim un munt de fotos. Jo pense que prendre la fresca és això, compartir inquietuds, compartir vivències i compartir tot. Per a mi és actualitat, és periodisme, és saber què està fent, qui, com, a on, preocupar-se també dels demés. Agarrar aquestes dos? Vale, va. Per mi prendre la fresca és sentar amb ell, conversar, estar xerrant de les coses del dia a dia. Ahí sí, molt bé. Sobretot és convivència, és fer poble. La fresca implica col·lectivitat. D'una altra banda, també implica ocupar l'espai públic. Això és de Beatriz Goodman. És construir comunitat, no? És parar, conèixer els teus veïns, parlar en ells i baixar el ritme, no? Para mí tomar la fresca es un momento de disfrute, de gozo y de aprendizaje.